Està vostè sintonitzant una de les emissores municipals valencianes. Ben trobat i gràcies per la fidelitat. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vespre, amigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i una setmana més vos hem portat a una convidada en molt de trellat. Soc Maria Fuster, t'he de dir el naixement també, 3 del 9 del 88, aquestes coses no solen dir en les dones, eh? Un respecte, per favor. Vaig néixer a Gandia i em dediqué a ser reportera a TV3 ara mateix. Vaig estudiar comunicació audiovisual. Molt bé, Maria, moltíssimes gràcies per haver respost a la crida del nostre programa. I bé, com vas dir, no eres periodista, comunicadora, com podríem definir-te així un poc? Clar, això de comunicadora sona una miqueta estrany, no? Però sí que és cert que vaig estudiar comunicació audiovisual. Jo sempre em definís com a periodista, funambulista, artista, perquè això de la comunicació audiovisual i del periodisme en si sempre és ser com una miqueta saltimbanqui, com ser un tiritero d'anar per ahí, no? Que unes vegades el criden, altres no, i vas a un lloc que igual el programa dura 3 mesos, com dura 2 anys, i és una miqueta la incertesa aquesta del món de la comunicació audiovisual en general. No? I podríem deixar-ho així, periodista, funambulista, artista. Molt bé. Digueu-ne una professió, podríem dir, d'alt risc, i aixina per fer un poc, no, de background i anar coneguent a la nostra convidada d'avui, digue'm, tu eres de Gandia i tinc entès que la tua passió pel periodisme comença en Gandia i és on estudies, etcètera, etcètera. Sí, just vaig començar al costat de casa, pràcticament, estudiant comunicació audiovisual, i a poquet vaig començar a endinsar-me en este món de, com el dic, com si treballara al Cirque du Soleil, i especialitzant-me en això, en la tasca de reportera. Jo sempre he tingut com el dilema moral, no?, i el dubte existencial de dir, hòstia, a què realment podria dedicar-me? I dins d'això vaig anar coquetejant, diguem-ne, amb la professió, i després no sabia si dir, ostres, me'n vaig a un tema més seriós, de periodista i formal i sèria d'informatius, perquè era una de les coses que sempre m'havia agradat, ser com jo volia ser la presentadora dels informatius de Canal 9, perquè això ho veien a ma casa, i jo volia ser ahí, estar a la taula amb la meva americana, ahí molt, molt posada i de rigorosíssima, no?, investigació periodística, per dir-ho d'alguna manera. I a poquet he anat decantant-me per allò d'una miqueta més l'humor, l'entreteniment i tot això. Podríem dir, no?, això és vocacional un poc també, no?, perquè potser de xicoteta, diguem, tu la part d'esta, que no és exactament d'actriu, però sí que té un poc d'humor, sí que l'anaves ja tocant un poc, no? Totalment, perquè sempre he tingut com una vena natural, per dir-ho d'alguna manera, més teatrera que periodística, no? No he sigut mai de ara connectamos con Maria Fuster para ver qué sucede ahí en el moment. No, sempre m'ha agradat contar les coses com d'una manera més pensant, el guió, una miqueta com poder-ho fer d'una manera més original. Sempre també he fet teatre, a ma casa s'ha escoltat molta música, mon pare és un gran amant del teatre, el cinema i tot això, i sempre he tingut eixa vena més d'artista, més d'artista de varieté, no? De moltes coses, i de voler, que al final és una miqueta, jo crec que el que em defineix, en certa manera, que és com de mujer orquesta, de navalleta suïssa i de fer un munt de coses. I, diguem, no? Comences tu, diguem, en una formació, diguem, formal, i una volta acaba aquesta formació formal, lògicament, toca buscar-se la vida i, efectivament, te toca fer de navalla suïssa, fer mil coses, no? Tinc entès que tu comences, diguem, en la televisió local, no? Sí, vaig començar a Gandia, i com tot el món, o sigui, vaig començar de becària, fent 4 cosetes, que la xiqueta vaig a locutar en una notícia, envieu-la ací, envieu-la allà, i fins que un dia em van dir, mira, fan, recorde, i això és graciós perquè ho vaig recordar quan em van fer l'entrevista de la 3-10, que em van dir, com vas començar? I va ser un dia que em van dir, mira,
fan les festes de Sant Cristòf, Sant Cristòfol, es deia, sí, patró dels conductors, i em van dir, vols anar tu, cobreix això, fes un reportatge així fresquet i tal, i així no va ser. O sigui, realment, jo dic, ui, això m'encanta a mi, no? I vaig acabar parlant-li al retorn del poble que anava ahí beneint els conductors i tot això de tu, que em van cridar l'atenció, diguent-li, però no pots agafar tantes confiances en el retorn del poble, o sigui, tinc un respecte i tal, i ahí va començar la... tota la bogeria d'això. Coses del directe. Coses del directe. Molt bé. I vaja, digue'm tu en Gandia estàs més o menys el que duraria la beca, no? Sí. Vaig estar... Bueno, jo això anava fent-ho paral·lelament amb la carrera. Sí. Després, clar, durant tota la carrera vaig fer això, després també vaig anar passant, això era Tele7, després Localia, i sí, sempre he anat... A mesura que anava estudiant la carrera, anava fent. Després me'n vaig anar d'Erasmus, també a Leeuwarden, que ja era un poble a Holanda, Netherlands, que ja no cantava ni espardaleig. I allí vaig descobrir també que mira que era complicat el comunicar-se, perquè allí, a banda de parlar Dutch, l'idioma d'Holanda, parlaven frisk, que era com si fos un país basc d'allà d'Holanda, no? I vaig dir, ui, que complicat és així comunicar-se. Jo anava parlant mig en anglès, mig intentant que m'entenguen, i dic, ui, això, després parlar en valencià o parlar en castellà, això està més que superat després per a la meva professió, no? Vaig aprendre moltíssim per allà. I això és una miqueta, sí, en paral·lel amb la carrera vaig anar fent això. Després ja vaig fer un curs més relacionat amb això a Barcelona, del Terrat, d'una cosa que era de càsting, d'aprendre monòlegs i històries d'estes en el Terrat a Barcelona. I després a Madrid vaig fer una altra història de presentador i locutor de radiotelevisió espanyola, no sé què. Era un curs que tampoc sona molt rimbombant, però tampoc era gran. Era quatre nocions de com comportar-se com un presentador i tal. Però ja saps que Televisió Espanyola és molt, té un punt molt encorsetat, molt informatiu, molt neutre, molt sense res d'estridències, d'exageracions. I després sí que ha anat derivant en una cosa molt més humorística, més, al final, més loca, per dir-ho d'alguna manera. Podríem dir, no?, que este curs era un poc el protocol de la televisió, per dir-ho d'alguna manera. Sí, exacte, com, sí, protocol que s'ha de servir, que és com totes les coses, al final, com en dansa clàssica que has de saber per a tot el ballet, no?, diguem-ne, i està bé saber com el correcte, el pur, el neutre, tot això, per a després poder jugar amb tot això, no? Molt bé. I diguem que després de lo que ja seria la formació formal, ja sea quan comences a votar a lo que serien les radiotelevisions comercials, en este cas les televisions comercials, la primera font Mediterrània, Levante o...? Levante. Sí, vaig fer una substitució per una baixa de maternitat. Allà a Levante es veu que havia hagut una plaga de maternitat perquè es van donar casos de... com 5 persones que estaven embarassades i vam entrar... pues unes companyes i jo fent unes substitucions i vam estar uns mesos. I allò va ser dur, perquè vaig estar en els informatius purs i durs també de... Però vaig aprendre moltíssim, moltíssim. Em van enviar a coses que jo en aquell moment no tenia ni idea. Va ser la meva primera experiència laboral, per dir-ho d'alguna manera. I sí, vaig aprendre molt. De sols de geografia valenciana, perquè m'enviaven per tots els pobles a cobrir festes populars, a totes les històries. I damunt, mira si és també que fèiem com... O sigui, a banda de periodista, feies també de càmera, editaves, conduïes, una altra cosa que jo no havia agafat mai el cotxe, bueno, sí que havia agafat el cotxe, però no per València i els voltants, perquè no m'ho coneixia, i anava en un GPS i de Mislata a Godella i a final del món, vull dir, hasta l'infinito i más allá, anava jo amb el meu GPS, i vaig aprendre moltíssim. Després vaig passar a Televisió Mediterrània, i allí vaig fer també informatius i un magazín que es deia Estil Mediterrani, que jo crec que l'Estil Mediterrani també va ser una miqueta, com diguem-ne, on es vaig estar realment el que després he anat fent i perfilant més.
Per aixina, per fer-nos una idea, ja estem parlant d'any 2013-14 més o menys, no? Uf, jo sóc fatal per a l'orientació i la... l'ordre cronològic, no? Sí, per ahir seria, sí. Ja ha tancat el TBB i ja... Sí. Molt bé. I diguem, si és estil mediterrani, és precisament, crec que encara n'hi ha per YouTube algun vídeo sol, té un UC, és on, diguem, ja comences a fer el que seria el format magazine, que és on t'està consolidant al mig de moment. Correcte, sí. Vaig començar ahir, just ahir. I d'ahir ja sí que, de fet... A partir del videobook que em vaig fer de Mediterrània, em van cridar per a 8TV, per al programa aquell del Trencadís. Sí. Que, diguem, esta ja és la... Bueno, realment és una televisió, diguem, d'àmbit català, no? Vull dir, crec que s'emet a Catalunya i a Andorra només. Sí, de fet era com un televisió mediterrània d'allà. El canal 9 d'aquell moment seria TV3 i 8TV era la privada autonòmica. Que crec que naix com a City TV, naix com una televisió d'àmbit de Barcelona i s'expandeix amb la TV. Sí, és del grup Godó, La Vanguardia i tot això. I diguem que tu te donen, bueno, tu hi ha molta més gent, lògicament, entres com a reportera en el Trencadís, que era un poc el magazín de la vesprada. Sí. Era un magazín, un contenidor de moltes coses i va començar com a... Es deia Trencadís perquè era un... com... cosetes que mereixien ser contades, històries curioses, de distints estils i de distintes... Tot tenia cabuda en això, no? I era... Doncs això, es deia Trencadís, que jo crec que feia més honor, més que a Gaudí, al nostre benvolgut Calatrava, perquè allò queia a trossos. Perquè una altra experiència que vaig aprendre moltíssim, però que va anar degenerant-se i allò va ser una bogeria total. O sigui, però... total. Tinc entès, no?, per l'entrevista que abans fes esment, no?, a 3.10 i alguna altra cosa que hem pogut llegir teua, que, diguem, no acabes del tot contenta amb este programa perquè no sé jo si és que el format no estava molt definit o... Jo crec que, al final, tots els programes és com que es venen abans també d'estar plenament definits. És allò quan el nou programa, el nou magazín, la gran aposta, el buque insígnia de la cadena i després dius, hosti, encara no, realment no s'ha definit exactament de què va el nostre programa. Jo recorde també al Trencadís estar fent com unes rodes de premsa venent el producte, que era com... uau, anem a fer el gran programa per les vesprades, perquè 8TV sí que és cert que en aquell moment volia fer-li una gran competència a TV3 i van apostar per un magazín que jo crec que es va com sobredimensionar. Van portar com a la presentadora de moda, que era la Sandra Barneda, que presentava el Supervivientes i totes aquestes històries de Telecinco i tot això. I sí que és cert que van voler fer un programa al final que van començar en una cosa que era com això, històries que mereixien ser contades, no?, per dir-ho d'alguna manera, de Catalunya en concret, històries curioses, a com un sàlvame a la catalana, que allò era... que no sabies per on agafar-ho. I sí que és cert que es va centrar com molt en com cor, purament... cor i successos, que són com els meus temes preferits, que no, vull dir, era exclusivament successos i cor, sí. També no, jo crec que caldria esmentar, crec que precisament aquesta és l'etapa de 8TV on l'accionarà de l'empresa entre Mediaset, no? Si no... Exacte. De fet, ho produïa la Fàbrica de la Tele, que la Fàbrica de la Tele és la productora que fa el Sálvame, i això van fer un Sálvame a la catalana que no tenia massa sentit perquè competia contra el propi Sálvame que el feien a la mateixa hora. I anaven com... Era curiós perquè anaven retroalimentant-se de Telecinco a 8TV, que no tenia cap sentit, saps? Igual, jo recordo que a ma mare li dient, hem vist la tua filla, però com que heu vist la meva filla? Sí, perquè igual connectaven en 8TV, en Telecinco, en el Sálvame i tal. I de fet, ja el clímax absolut va ser quan van portar a la Belén Esteban per a opinar sobre el procés independentista allí, a Catalunya, per a intentar atraure totes les audiències que malauradament no teníem en aquell moment, i va intentar revifar això, i aquell dia vam pegar un esclafit allò, saps? Vam triomfar, però clar, després la dignitat i el respecte que pretenia tenir aquell programa, això era que no sabies...
Com a mínim podem dir, no?, que com a estratègia Belén Esteban i Independència de Catalunya, a nivell d'audiència sí que funciona. Sí, va ser un reclam que va funcionar totalment. Sí, sí, sí. Li van posar allí a la Belén la barretina, tot van fer l'espectacle... Fantàstic. Sí, vull dir, al final també hi ha una part de show business en definitiva, no? Sí, show business, que al final... Jo el que faig, per exemple, és... no faig els meus reportatges, no pretenc guanyar un Pulitzer en cadascuna de les coses que faig, no? Perquè és entreteniment pur i dur, és show business, és espectacle... Però, clar, entre això i tindre una miqueta de vergonya del que fas, no? N'hi ha ahí una línia perillosa. Per fer-nos una idea del programa, dura una temporada, no? Sí. Sí, sí. Comença, potser, un poquet com Tips, que és la teva següent feina que ara analitzarem, sí. I acaba sent el Sálvame en català. Sí, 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 sí. Va començar, exacte, com això, com reportatges, fèiem directes, fèiem com unes connexions, com si fos Espanya Directo, però tenien un punt més fresc i més local, més autèntic. Allí estava molt xulo, la veritat. Va començar molt xulo, però allí van haver, això, van anar derivant en allò, en el Sálvame, i de fet era una miqueta crònica d'una mort anunciada, perquè va anar tot com anaven fent experiments a mesura que anaven passant els mesos i anaven provant coses que no tenien res a veure des d'un principi a la fi, no? Primer van posar com una espècie de comentaristes allí que anaven comentant els reportatges que nosaltres fèiem, els directes, anaven interactuant i se creava allí un ambient molt xulo. Després van decidir carregar-se a esta gent, a esta figura dels enredaires, que es deia que el que feien era enredar, o sigui, i marejar per a que tot fluïra i estava molt graciós. Van decidir que aquestes persones, per un tema de sous, per tema de que no funcionaven, van voler retallar ahir i els van llevar. Després van decidir, això ja el dic, que va ser ahir poquet a poquet, i l'agonia va anar allargant-se. Els reporters també ens van dir, ale, ja... com que anem a fer així, com si fos la taula de l'Anna Rosa Quintana, i dic, simplement vindran col·laboradors a parlar del cor, de no sé què, tal, els reporters ja, hasta luego, muy buenas, no us feu falta. I així, fins que, ja et dic, crònica d'una mort anunciada, que es va acabar. O sigui, ja van acabar llevant allò perquè va rebentar. No es sostenia per cap lloc. Però al final el món de la tele és aixina, eh? Vull dir, totes aquestes experiències jo ho recordo com una cosa superbonica, no? No li guarde com rencor o per dir-ho d'alguna manera, com dir... Oh, és superbonic perquè aprens moltíssim. I aprens, uno, a relativitzar-ho tot. Dos, a que dius... vas completament, has d'anar completament a la teua i has d'intentar que no t'afecte totes aquestes històries, perquè al final, o sigui, és que no, el món de la tele, has d'acceptar que funciona així. O sigui, és com posar-te a que plogui o que neve. O sigui, si tu vols treballar d'això i seguir en això, has de pujar ahir o paren, que me bajo d'aquí, no? Saps? Paren aquí les màquines que... Per tant, vull dir, li tinc un record preciós i al final també és un altre dels motius pels que jo crec que avui en dia, per exemple, he aconseguit estar en TV3, fet que jo no m'imaginava en la vida. I vull dir que aprens moltíssim i el fas molt, molt fort, molt fort. És veritat, no?, que en un programa d'este tipus que canvia pot ser de línia editorial dos o tres vegades en una temporada, és com si hagués fet tres programes diferents. Totalment, sí, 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 sí. Jo crec que això, la gent que mana de la tele, no?, que això són els que saben realment, van tractant d'encaixar les peces, provant, fent, desfent, cosint i repuntant, i al final nosaltres som com una peça més del trencaclosques, no?, per dir-ho d'alguna manera, que estem ahí intentant fer les coses el millor que podem, i mentre ells, els seres superiors, decideixen, no? Però és així, eh? Vull dir, tot això van provant, van veient si funciona, si no, audiències, això, ara més humor, ara menys, ara no sé què, i van composant ahí tota l'orquestra, no? I bé, vaig a este programa finalitzar la temporada, i a partir d'ahí ja sé quan saltes a Televisió Espanyola o...? Sí, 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 sí. Clar, tot això... te dic que al final, o sigui, és com un món superbonic, superapassionant.
del que he après moltíssim, però també en el... les transicions, diguem, en el bypass de cadascun dels programes, també, o sigui, tot, a ningú li regalen res, eh? És com sangre, sudor i làgrimes, vull dir, també entre tots, tornant una miqueta això de saltimbanqui, de tiritero, de treballar al circ, quan acabes un programa tens la incertesa de que no saps si te tornaran a cridar, o sigui, tu no ho saps, tu dius, ui, sí, a veure si em torna a eixir alguna cosa o no, no ho saps. Per tant, és complicat, saps tot el procés de dir, ostres, cridaran, no? I estàs ahí en el cor en un puny, no? Sí que és cert que, a veure, vaig passar, no, del trencadís, ahir vaig, clar, després del trencadís, quan va passar allò, que al final... vaig dir, ostres, no sé si te planteges també dir, vull realment dedicar-me a això? O sigui, vull estar tota la meva vida així, no? O sigui, tan inestable tot. Està clar que tot el... avui en dia, totes les professions, tot està molt, molt malament, per dir-ho d'una manera. No pretenc ser apocalíptica ni res d'això, però sí que és cert que en aquell moment, quan va acabar el trencadís, em vaig plantejar de dir, retire d'això perquè no té cap sentit. Dic, ostres, em tornaran a cridar, no? I, clar, ahir vaig tindre un moment d'una transició, de dir, ja, pongo a Dios por testigo, perquè jo soc així molt dramàtica, dic, ja no torne. I em vaig ir lo de la Sexta. Sí, entremig, en la Sexta, que vaig estar fent unes substitucions també al banquillo dels informatius de la Sexta a València. També, una altra vegada, ara passem del trencadís, que va ser molt, com molt divertit, molt, molt d'entreteniment, molt de disfressar-me, de locura total, a la Sexta, que sí que és cert que eren uns informatius molt, no tan encorsetats com una televisió espanyola i tal, però no deixaven de ser informatius, que has d'estar com... no pots gesticular, Maria, controla't, no? És com estigues ahí i tal. Sí, això va ser la Sexta, i després el tips. De fet, sempre això que diuen que normalment quan estàs parat no ve ningú a ta casa a buscar-te ni res d'això, i estàs ahí com, ah, que algú, o sigui, m'hi girà algo, estic ahí, no sé, estàs com en el dubte, i segur que no el crida ningú, ni també a ningú, per molt que actualitzes el teu correu, no t'escriurà ningú, però quan estàs entretingut i dius, mira, ara estava en lo de la Sexta, i estava ahí, dic, estic ahí de categoria, em van cridar un dia de repent, em van cridar del tip, se m'ha dit, tal, som de Televisió Espanyola, de la productora Brutal Media, anem a fer un programa, i em van dir, estarà Eugeni Alemany, estarà, i jo dic, uau, això és brutal, no? I així no va ser. Uh-huh. I diguem que Eugeni Alemany efectivament estava en fer reportatges de València, i diguem que a tu te tocava cobrir Catalunya, no? Clar, perquè a mi em van dir això, quan em van dir la gent que participava, que estava... El Xavi Franquesa, que jo soc molt fan, que ell fa monòlegs i totes aquestes històries, em van dir, Eugeni Alemany és com el corresponsal de València. I clar, nosaltres necessitem a una corresponsal de Catalunya, corresponsal de guerra de Catalunya. I em van dir, tu vols... te n'hauràs de venir i tal. I jo dic, sí, sí. I de cap me'n vaig anar cap allà. Uh-huh. I així no va ser. I això, diguem, per entendre'ns, Tips va tindre dues temporades, seria la segona temporada... Exacte, sí, perquè, mira, per això que el dic, els programes van variant, van provant històries, el Tips era una altra cosa diferent quan abans d'entrar Eugeni i jo. Era un altre programa, entreteniment també, però molt més... feia més honor al nom, que era Tips Consells per a la Vida. I era com consells, com el típic, el botiquín de l'abuela, no? Per dir-ho d'alguna manera, de, ah, pues vostè pot fer això, tal. Els reportatges eren com molt més com un ritme molt més calmat, molt més de consells per a la vida, de salut, d'alimentació, històries d'estès. I després vam voler fer com un programa més humorístic, saps, una miqueta en l'essència del Tips, dels consells, però derivat i virat completament a l'humor i l'entreteniment i el més cachondeo, no?
Home, jo el format de tips el conec perquè, diguem, el tuit que tinc incrustat jo en el meu Twitter és el reportatge que vaig llegir jo quan Eugeni. Jo més o menys el que s'ha fet en València sé que ho he pogut veure, no? Però explica'ns un poc potser els teus reportatges, diguem, l'altra banda d'este programa. Ui, és que tinc històries per a no dormir, eh? Vaig fer de tot. O sea, de tot. Normalment tenien especial predilecció per enviar-me a temes d'un friquisme dramàtic. O sigui, vaig fer des de natació sincronitzada mixta, important, perquè eren xics i xiques que estaven allí fent... Clar, tu havies de cobrir això, però com que eren reportatges divertits, en teoria entra en joc el momento reportera patètica, saps? Que és com que el reporter ha de participar de l'activitat. Per tant, tenia això des de, també de Sirenita. De Sirenita em van enviar a una escola de sirenes. I eren unes que el que feien era com nadar, una natació, però en cua de sirena. I clar, la reportera ha de fer la prova empírica, no? Ha de provar allò i posar-se a fer tot allò. Esports, vaig tindre també, a veure, és que ara faig memòria, el Quidditch, un gran esport, que eren uns que venien dels llibres de Harry Potter, de l'esport de Harry Potter, i estaven allí, no sé què, i corrien com en un palo entre les cames. Que suposa, o sea, que és la granera. Clar, que feia, sí, intentaven que... I diu, però que la tecnologia no da más, no da para más, que esto no vuela, no... Digo, es necesario que llevéis el palo entre las piernas, i portaven el palo, que no servia absolutament per a res, però era com el símbol de la granera de Harry Potter. I uns altres del paleotraining, que el paleotraining venia a ser... uns que entrenaven com si estaven en el paleolític. O sigui, era un gimnàs que en compte de peces i en compte d'altres històries convencionals del gimnàs i del crossfit i tot això, tenien pedres, tenien troncs, com els bascos, però en moderno, saps? Era una... Bueno, en este caso ya menos moderno, ¿no? Bueno, que el paleolític, bueno, però... Sí, però és que tenien com una filosofia que és com ara de supermodern, saps? També de l'alimentació paleo, tenien una sèrie d'històries que era molt curiós i tu intentaves jugar en tot això, dic, perquè en este gimnasio las cuotas las pagáis con piedras preciosas, con trueque o... No, esto va normal y tal. I tenien ahí... I diu, ¿cómo es que no vais con taparrabos? I no, anaven, clar, en roba d'esport i no sé, molt graciós. Teníem també temes d'alimentació. Vaig anar a cuinar una paella en uns bomberos, que això també era... Una paella, ¿eh? Una valenciana en Cataluña cuinant una paella per uns bomberos. Estava prou roïn, però, bueno, això entre tu i jo. Que mesclar en carn i peix o... Van fer un arroz con cosas. No, bueno. No, però, bueno, era curiós. Era curiós perquè també era des d'un punt de vista completament diferent, com... Nosaltres, normalment, el que feien com a figura de reporter allí, en este cas, era anar a punjar, no? Era com... No sé, ay, yo siempre he querido saber cómo se alimenta este cuerpo de bomberos, no sé qué, y os veis ahí, cuinant. Y era prou graciós, y he fet mil temes, mil temes. Y després d'això, tenia també personatges, m'encarregava de fer una secció que era com de què fue de, i què fue de, em va tocar entrevistar a Chimo Bayo, a Paco Pil, a Cañita Brava... I una col·lecció de... Sí, sí, lo millor de la música pàtria dels últims 20 anys. Lo millor, la crema de la crema, sí, sí. I diguem, de tota aquesta gent, no? Paco Pil, Chimo Bayo, alguna anècdota aixina que te deixa alguno o...? Clar, em vaig fer de ballar, o sigui, en tots, vaig ballar en Cañita Brava, en el Paco Pil, en Chimo Bayo. Chimo Bayo, la veritat és que és molt gran, vull dir, jo crec que li haverà demanat fer el Pino Puente i me l'haverà fet, vull dir, ell estava allí donant-ho tot. Paco Pil era més especialet. Sí que, mira, sí que vaig tindre una anècdota que era com que jo li vaig proposar, perquè normalment sempre començava tots els reportatges en un poquet de teatre, no? No fas el típic speech convencional de reporter de «Ai, nos hemos venido aquí», no? Intentaves muntar-te la pel·lícula i tal. I li vaig dir, va, com que estem, anàvem a una discoteca que era el Ponaeri, discoteca mítica. I vam anar allí i teníem un cotxe
un típic golf noventero ahí, súper adecuado, de ruta al bacalao, y recuerdo que le vais a decir, dic, mira, Paco, digo, nos ponemos tú y yo ahí, con que estem donando todo fuera de la discoteca y tal, vayan, y estem que se nos hace de día y nos ponemos ahí en las ulleres de sol, con que estàvem això, en los palmitos, en los ventalls y todas estas historias, y digo, nos ponemos allí a donar-ho todo. Y me dice, no, perdona, pero es que esto no es la imagen que yo quiero transmitir, ¿eh? No, porque yo esto... Y yo digo, ¿con qué? Digo, bueno, no pasa res. Digo, si no vols, ya me monte yo. Ya digo, que queda en tú. Y de fet vaig fer l'entraeta yo soles, porque no volía ell. No era la imagen que quería transmitir. Y después... El tío es dedica exactamente al que feia en els 90, vull dir, que és un tío molt simpàtic i molt, però en aquell moment se li van creuar els cables, va entrar ahí en cortocircuito, per dir-ho d'alguna manera, i no volia fer això. No? Bé, és que Paco Pil també pot tindre un registre formal i no ho sabíem, sí, potser sí, no ho sospitàvem. Sí, és un senyor formal i serio, sí, és veritat. I bé, bueno, en el cas de Ximo Bayo sí que està més creïble, no?, que fora més així, més showman, perquè tinc entès que també feu tele, no?, València TV i Nilo Tempore. Sí, però clar, ell és un déu, no?, és molt gran. Sí, de fet, a mi em va saber mal aquell reportatge perquè van gravar un munt de material que va donar moltíssim joc i van ballar, van cantar, van fer de tot i al final ho has de condensar tot en 2 minuts que no es veia res, però va ser allò super, super divertit. No, però això ja sol passar. Jo me recordo el dia que Eugeni me pilla pel carrer, per exemple, davant meu va entrevistar a un home que estava fent reparto i això no va aixir en la televisió. Això s'ha quedat perdut en els arxivos de Ves a saber qui. Sí. És que n'hi ha moltes coses que... Una, perquè ho has de llevar, perquè dius... Ho has de posar com de very best moments en 2 minutets, una cosa així, no? 2 minutets, 3 i tal. I l'altra, perquè moltes vegades en certa manera ens censuren, no? Perquè dius, ai mare, això igual és massa... és un animalà massa gran, fora. I coses, perquè sí que jo recordo de reportatges haver gravat històries que a mi em semblaven supergracioses, però que em diuen, no, Maria, això... Ja, too much, fora. I coses així, no? Molt bé. Vaig a tips també, en la teua etapa dura un any, que és la segona temporada, més o menys també perquè se tanca el programa. Per audiències i el de sempre, que és cert que la 2 no ho veia massa gent, o sigui, la 2 és com els documentals de la 2 per a adormir-te i no ha aconseguit, sí que és una cadena molt cultural i que treballa perquè siga tot més diferent i el tips tenia una essència molt, jo crec que trencadora i que pretenia... aportar una televisió que tinguera contingut i entreteniment, que no fora sols el pan i circo que estem acostumbrats a veure, no? I sí que van fer un programa molt xulo, jo crec que era molt, molt guai, i jo he estat molt, molt a gust i crec que ha sigut el treball en el que més saps estar satisfet del que estàs fent i admirar els teus companys i a la gent que t'envolta. Això jo crec que és el més gratificant de tot, i va ser un programa preciós i una etapa de la meva vida molt bonica, que això, que no va durar quasi res. Per les audiències ens van dir que no va funcionar. No va funcionar, això. També podríem dir, no, que pot ser el format més que per a la 2. Jo sé que el veia més per a TV3, no? Perquè sí que és este format més d'actualitat, humor, un poc també de contingut, que en televisió espanyola jo crec que com a mínim en la 1 no estan acostumats i la 2 és més seriosa, lo millor per a... Sí, pot ser. De fet, ara, el de TV3, el Tarda Oberta, té una miqueta la intenció de ser això en humor i portat a l'extrem, no? Tarda Oberta sí que és una altra productora totalment diferent, vull dir... Mediapro, sí. Allò era Brutal Media, que són els de... El programa més conegut que tenen a Catalunya és El Foraster. És un programa que triomfa molt. I sí, ho feien meitat i meitat, Brutal Media i Televisió Espanyola. I sí que n'hi havia ahí una cosa que no sabien, no acaben de definir, perquè no ho... O sigui, era com meitat i meitat, a veure què fem, això, tal... I no sé, al final no... No sé, com totes les coses boniques que duren poquet... I... Bueno, un any, no està malament, sí. Sí, sí, sí. Però era molt bonic.
Però bueno, en qualsevol cas, esta vegada jo també suposo, no, que la transició d'un programa a altre seria menys dubitativa, no, que l'última vegada, perquè entre altres coses ha sigut molt ràpid una cosa i l'altra. Molt ràpid, sí. Esto no m'ha donat temps a plantejar-me la meva vida res d'això. Sí, ha sigut molt, molt ràpid. Pràcticament hem palmat un amb l'altre. I em van cridar quan em van dir que sabia que anava a acabar-se, anàvem a fer el comiat, que vam fer com una espècie d'enterro allí molt divertit, que era com que el fin del món no es pille bailando, no? Vam estar allí fent allò. I de fet, quan abans de fer l'enterro vaig fer el càsting per a TV3. Que el càsting també, això també té per a... Parlem del càsting. Per a un monogràfic del càsting. Parlem del càsting que tenim temps. El càsting. Clar que, com el dia, a ningú li regalen res, perquè tot té un procés dur. O sigui, i dur entès com a que sí, això tot és entreteniment, però jo crec que sempre fer riure, sempre he pensat que és molt més complicat que fer drama. Saps? Fer coses serioses, perquè al final fer plorar i traure ahí el típic, saps, una imatge d'un que està malalt, que no sé quantos, i tocar la fibra sensible, crec que té un punt més senzill, perquè és emocionar d'aquesta manera a fer riure, crec que és molt més complicat allò, no? I el càsting, a veure, que me'n vaig per les rames, el càsting. És que me van dir... Havia de... De fer en directe, em van enviar a les Rambles i em van dir, has d'aconseguir que 10 persones te canten una cançó. Ara. Això, punt número 1. Punt número 2, has de fer que un de les flors de les Rambles te regale 2 flors i tu regalar-les a uns que passen per ahí i dedicar-los un vers i declarar-los el teu amor. I això tot en directe, mentre el director estava allí, i això havíem de... I sense preparar res, no li podies dir, mira, que te vaig a preguntar això, tal... No, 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 era com ahí a saco. De fet, el de les flors em va dir... Arriba allí i li dic, hola, tal... Dic, mira, que no em regalaries unes flors perquè estic fent un reportatge, està Love is in the air, l'amor, anem a repartir amor, tal... I em fa, no, perdona, però no. I jo, vale, digo, molt bé. I deja de gravar-me que no m'has pedido permiso. I jo, dic, mira, entre tu i jo, dic, és que estic quasi... Tot això està gravant-me. I clar, jo fent-me la Beata, anava mirant a la càmera, dic, mira, entre tu i jo, ara que no s'escolta ningú, estic fent una prova, tu fes com que... Jo te diré que vas a... Que va, si em regales una flor i tal, i dic, i tu em diràs que sí, no? Perquè no em facis quedar malament, tal, i després tu ja fem comptes, ja ens apanyem tu i jo, ja te pagué les flors, però tu dis-me que me les regales, tal. Dic, vale, va, gravem, tal. I diu, hola, què tal? No me regalaries unes flors? ¡Claro, mujer! Tal. I doncs em va regalar les flors, i després ja sí que me'l vaig guanyar, no va caldre fer cap trapitxeo ni res d'això, però... Has de reaccionar molt ràpid en aquell moment, perquè és com, saps, del patetisme del moment que el diga no, perdona, però no, i no me graves, que no m'has pedido permiso, i tot això, has de traure la teua cara, per dir-ho d'alguna manera, i dir... I ser ràpida en això perquè estan analitzant-te en aquest moment. Que malgrat que la circumstància sigui complicada, perquè ja t'està... pegant una bofetada en aquest moment, no? I el de... I per a cantar les cançons igual, perquè me'n recordo que era el càsting a les 3 de la vesprada. 3 de la vesprada, juliol, les Rambles, te pots desintegrar allí en el carrer, la gent com que no està massa receptiva, saps? Típica reportera que arriba i, hola, què tal? No sé què, anem a cantar una cançó, que és com, te miren i diuen, sí, reina, espera't. I compta que tots els que van caminant per ahí, la majoria són guiris. Que és com, sí. I recorde, molt divertit. Has d'anar ahí segrestant a la gent. Mira que anem a cantar una cançó, no sé què. Se te'n van uns, altres. Has de parlar mil idiomes. Vaig parlar
italià, francès, alemà, que tu dius, tu saps parlar? No. Però se intenta. Però tu intentes, tu en l'actitud, jo crec que quan el donen el micròfon tens ahí el poder de reportera i soltes el que siga. O sea, suben, estrugen, bajen i tu vas parlant en tots. I el francès, francès, monsieur, garçon, la documentació. I aixina, aixina, has de tirar morro. I aixina va ser. Sí, sí, sí. Això és com l'acudit aquell de les llengües germàniques, una volta vista, una vistes totes. Exactament, al peu de la lletra. Sí, sí, sí. I vaig a dir més, al final el director que estava ahí analitzant-te, podem dir que acaba content en tu, no? I sí que... Es tapava i tot, a mi em va dir, em feia vergonya en certs moments, perquè com que anàvem tan així a saco, anàvem... Era... molt agressiu, això, perquè era com el primer que passava i t'ho tragaves tot, o sigui, el que el dia no me graves, que no sé què, el que cedia, el que estava vergonyós, el que se t'escapava, el típic japonès que tu estaves allà declarant-li el teu amor i li recitaves versos d'Ausias Marc, i era molt graciós perquè tu veus un japonès que estava allà mirant-te i diguent, la loca esta, què està fent? Això ho pensava en japonès, ahí, ata, ata, això ho pensava, no? I tu li dius, així dispòs, dolç em sembla lo amarg, tantes en mi flexionar lo gust, a temps de cor, de ser, de carne, fust, tu li recitaves el vers d'Ausias Marc i no t'entenia, però és molt graciós que li ho fes com... L'important és l'actitud, no? I tu li fes ahí, ah, no sé què, i aquell era com... Que no sap com reaccionar perquè es pensa que estàs dient-li alguna cosa molt seriosa perquè tu te claves en el paper i li ho estàs dient ahí super serio i no sap com reaccionar, i això és superdivertit. O sigui, desconcertar a la gent al cap i a la fi, no? Estàs ahí com... tal. I això, molt divertit. M'ho vaig passant molt bé, que això crec que al final es transmet també. I mira, va funcionar. Mm-hmm. Molt bé, ja podem dir, no?, que este programa és Tarda Oberta, no? Sí. Que s'emetrà... Bé, nosaltres ho posarem més el 3 a la carta, però s'emetrà... Que arreglen la senyal, ja. Que l'arreglen ja, almenys perquè pugui veure amb ma abuela i... No? Li enxufarem l'internet a l'abuela. S'emetrà a l'aire, encara que així no s'entrarem. És el format de vesprada, no? Tinc entès que és rotllo divendres, que de fet anem a substituir el programa, no? Exacte, substituirem el programa. No sé exactament l'horari, però crec que és de 4 a 8. Variarà igual 4 i mitja, 7 i mitja, 8 menys quart. Ixa franja. Sí, ixa franja. I, diguem, no, com estàvem dient, es substituix el divendres, però també serà diferent, entenc. Sí. Volem fer-lo molt més humorístic i molt més entretingut. De fet, el meu director, que és un cachondo, és molt graciós, ell era subdirector de Buenafuente. I venim de Buenafuente, de Minoria Absoluta, que són els que fan el Polònia i tot això. O sigui, que és un còctel ahí humorístic a tope i volem fer-ho molt, molt divertit. I això és la intenció. Després, com que ja el dic, els programes van derivant i van experimentant i van... No ho sé en què derivarà, però en principi l'essència i la intenció és fer-lo humorístic totalment. Mm-hmm. El Terrat has dit que estava també això o...? El Terrat feia el divendres. Mm-hmm. Sí, així no està el Terrat, però sí que és cert que bueno, Oriol Jara, que és el director del programa, sí que ve de Terra, de Minoria Absoluta i de tot això. O sigui, és que al final el món és molt menudet i el món audiovisual i els productors de Catalunya més encara. O sigui que tots van rodant i tot això. Però sí, estic com en gent molt guai. L'equip és molt, molt guai. Que és cert que els reporters estem, com sempre, abandonadíssims, perquè nosaltres som com un satèl·lit que va orbitant per ahí i al final ni guionista ni guionista. Per molt que l'equip siga brutal, nosaltres al final ens ho fem tot. O sigui, guió, monta, tot. O sigui, eres ahí... I el cap a la fi qui dona la cara sou vosaltres també. Clar, sí, sí, sí. Per a totes les coses, o sigui, per a coses guais i quan falla alguna cosa la cara de gilipolla és la teua. Vull dir, és la que... Quan te quedes ahí venut, també. Això a mi m'ha passat en el trencadís mil vegades. O sigui, que el diguen... tu tens a un convidat que has d'estar en el directe i és un especialista de la matèria X. I tu dius,
pel pinganillo. No ha arribat, no el tinc encara, no el tinc, és que no està així, o sigui, no ha arribat. I connectar en tu, que la Maria Fuster està en fulaneto de tal, no sé què, conta'ns que... I jo, que no el tinc, o sigui, jo, sí, efectivament, però no és així, o sigui, no ha arribat. I has de defensar tu, cobrir ahí 3 minuts de directe, que si no saps que estàs totalment venut, dius, te vaig a la conga, si vols. Saps? En aquest cas concret, què vas haver de fer? No me recorde, però com, no sé què, crees ahí certa expectativa i fas emoció, no, però després ens contarà perquè vindrà tal i no sé què, tal, però que no té cap sentit, que és una qüestió de descoordinació i aquestes coses passen molt en el Montele, també. Bé, bé. No, hi haurà programes que seran més divertits veure el que, diguem, no s'emet que el que s'emet. Ui, sí. Jo crec que això, tens reportatges i programes sencers del que no s'emet, perquè moltes vegades, per a uns pocs segons del reportatge, has de fer una parafernàlia espectacular. Ara m'he estat gravant per a TV3 i tinc uns temassos ahí impressionants. Per exemple, tinc un tema que era d'una ordenança municipal de Mataró, que era, això va aixir per les notícies, que era que estava obligada la gent a diluir les pixades dels gossos del carrer en aigua. Tal. I era un reportatge supercòmic. I acabava una miqueta, el missatge era com que en comptes d'ensinistrar a les persones, que moltes vegades resultava més complicat, per què no ensinistràvem als gossos, no? I em tenies a mi en un gos fent com que intentara l'home pixar al lavabo, no? I tenia un plano que era simplement que jo li trucava a la porta, li deia, què, Ramon? Li deien al gos Ramon, li vaig posar Ramon. Estàs bé? No sé què, necessites paper, necessites alguna cosa? I el gos eixia, tal, i fèiem ahí, bueno, la conya, com que el gos havia acabat, i fèiem la típica frase que a mi sempre m'havia fet il·lusió dir, de Maria Fuster, Mataró, TV3, com si fora ahí superreportatge d'investigació, i es veia el vàter i el gos que havia pixat ahí, no? I era superdivertit, però clar, per a aquestes coses que dius, ostres, és un moment i és el factor sorpresa del vídeo, i coses d'estes, que a banda de que gravar en xiquets i animals saps que és supercomplicat, però per aconseguir això has de convèncer a la propietària del gos que el deixa el gos, per a tu fer tot el teatrillo. Al del bar, per a que el deixi gravar dins del bar i que et deixi entrar al gos. Tinc el gos allí. Bueno, un show que al final tu el que veus és el resultat final, saps? Que és el moment del colofó que apareix el gos ahí, però tot el procés de darrere de producció, de convèncer uns i a altres, posa't ahí, posa't no sé què, balla en flamenco, perquè a mi m'agrada molt jugar en tots els reportatges, en històries que semblen com molt fresques, però clar, has de fitxar-te la gent per a que participe d'això, no? De totes les mogudes. I tot això té un procés que realment té una pel·lícula més que un reportatge d'anar convencent per darrere de les càmeres. Este, diguem, és un reportatge, ara estem gravant a mitjans d'agost, el programa s'emet a partir del 4 de setembre, tinc entès? Sí, correcte. I més o menys en este mes aixina que dureu de gravacions, quants reportatges ja teniu emès? A veure, no s'ha comptat, però tinc un d'esports, mira, com igual com el Tips va aparèixer a línia, que es diu el Tacatà, que va ser molt divertit perquè també és un esport autòcton de la Barceloneta, que és una mescla entre vòlei i tennis, una mescla. I però era molt graciós perquè fem com per a presentar el reportatge una com una especulació, no, de què és el tacatà. Això què és, no? Dius, tacatà és flamenco, és ximpum, tacatà. O és japonès, perquè sonava així com konnichiwa, tacatà, tal. És reggaeton, això, que n'hi ha una cançó de dale mamacita, tacatà. No, vam fer com una espècie d'investigació super, super científica ahí per a saber que els orígens del tacatà, això d'on venia i tal. I al final acabes fent, descobrint l'esport i com es treballa i com es fa i tot això. I és que te ho dic perquè tinc especial predilecció per els temes dels esports, aquests friquis tots se'n toquen a mi.
també he fet un d'un entrenament personal a tope, o sigui, com si estiguera ahí en disciplina militar. Vaig fer... Què més coses he fet? A veure. El tagatà, el... És que n'he fet ja prous, eh? N'he fet prou. Ah, em van enviar l'altre dia també a fer... Els gossos, es veu que els animals els encanten. Una cosa que era de socorrisme en animals. I estava prou xulo, perquè en tots els reportatges al final t'has de muntar una pel·lícula, perquè no has de fer... Saps el reportatge d'informatius, que són com uns totals, que t'expliquen les coses, una veueta en off, i tot queda fantàstic. Ahir t'has de muntar tu la pel·lícula del reporter que va investigar, no?, en certa manera, i descobreix què és allò, no? I me'n recordo que va ser molt divertit perquè ho van plantejar com a que jo me n'anava a un curs de socorrisme, no?, que m'havia escoltat campanades de so del curs de socorrisme, i clar, era com el topicasso de que els socorristes estaven ahí bons, que tenien el cos esculpit en pedra, i feia una miqueta la tonta ahí de ai, que me'n vaig a veure socorristes i tal. I apareixia de sobte en càmera lenta el gos, com ahí caminant, no sé què, com si fora el David Hasselhoff, ahí correguent de los vigilantes de la playa, i el següent plano que es veu és com que jo estic allí i dic, ai, mira, no li digueu res a ningú, dic, però vaig a fer com que em desmaye, dic, a vos si en això de los primeros auxilios del senyor rescatamé, dic, a veure si venen i encara lligueu i tot, i llavors venia el gos ahí en càmera lenta, el vigilantes de la playa, el gos Hasselhoff, i em ve i xup la gent a la cara, que era com, i és com, això què és? Però, amor, saps? Sempre juguem molt en la ironia i en el desconcert de que tu el penses que és una cosa i l'espectador ja sap que és el gos i tu estàs ahí esperant a que el fas el boca a boca i és com, no, espera't, el boca a boca, deixem-lo per a un altre dia millor. I sí, també he fet coses més culturals, vaig anar a fer una història de la Basílica de Santa Maria del Mar, que és una basílica molt mítica que n'hi ha allà a Barcelona i té unes vistes espectaculars. Però tot allò, sempre tenim temes com que són a priori de... Podrien eixir perfectament en un informatiu o en un magazín més light, per dir-ho d'alguna manera, però nosaltres ho hem d'enfocar des d'una cosa com super, super col·loquial. O sigui, molt, molt col·loquial. En un llenguatge molt proper i com si estiguérem contant-li-ho a, jo què sé, a la teva àvia, vull dir, molt proper. Per tant, per exemple, la Basílica de Santa Maria del Mar, te n'anaves allí i era com, tal, dic, me n'he vingut així, no? Te ho planteges i és com que fas... vaig a infiltrar-me com si fos un guiri més, dic, porta les sandàlies, em falten els calcetins, i dic, vaja, a veure, així, la Basílica de Santa Maria, això com va, no? I te claves per allí i comences a parlar amb la gent com, oh, very beautiful, Santa Mary of the Sea, no sé què, i la gent diu, però què fas? O sigui, soc d'ací, de Barcelona, anem a veure això. T'has de muntar tota la història per a fer-ho d'una manera més entretinguda. Mm-hmm. Tinc entès, no?, que l'equip de reporters del programa és un poc, no?, com l'acudit, no?, n'hi ha un català, un mallorquí i una valenciana. A l'hora de gravar, sí que graveu la majoria de coses a Catalunya o baixareu baix o...? Anem a Catalunya, o sigui, és el territori d'allà. Sí que volen tenir la intenció de vertebrar el país, no?, i sí que van a tot, o sigui, a tot. Tarragona, però, clar, Tarragona, Lleida, tal, i tots els poblets, però no passarem la frontera cap a Castelló ja no. Uh-huh. O sigui, és Catalunya. Uh-huh. Sí. Doncs bé, podem dir, no?, tenim un nou programa que, com hem dit abans, podrem veure per el 3 a la carta. Tarda oberta, no?, que comença ja esta mateixa temporada. Esperem que dure moltíssim. I vaja, ja podem dir, no?, que tenim una valenciana que està fent, no les Amèriques, però en este cas sí que està eixint en TV3, que vaja, és una cosa que no ha sigut tan habitual, pot ser, com podria haver-ho sigut. Valencians pel món, sí, a mi m'encanta. I m'encanta,
mantindre el valencià, saps? Les expressions i històries que jo solte, algunes coses que no mantenen. Per context sí, però en general diuen, és esta què diu? Què com parla? Les expressions i soltar moltes d'això, em fa com bo i no sé què, això és coent, o estic desficiosa, o estic... I no m'entenen, em miren raro, però està molt guai, i tu ho mantens. Se te peguen moltes coses, i com, jo no sé, lo de eixir, sortir, i altres que ja les utilitzes, perquè si no és veritat que s'entra ahí el cortocircuito i no acaben de pillar-ho bé, però m'agrada molt jugar amb això i amb la varietat dialectal, i està molt guai, i a ells se'ns encanta, eh? Els encanta el valencià, es fa molta gràcia. Es pensen, també és veritat, que tot ho fem en e, i en diminutiu ja és valencià, però jo també em burlé d'ells, que penseu que posant-li tot el U de estupendo, això és estupendo, ja és català això, no? I res, i ens punxem ahí i està molt divertit. Mm-hmm. Bé, Maria, moltíssimes gràcies, no?, per haver respost a la crida del nostre programa, moltíssima sort, no?, en este nou programa, i vaja, ja saps que tens les portes obertes per a tornar sempre que vulguis. Moltes gràcies a tu, Francesc, per convidar-me. Escoltes, un programa de la Xarxa d'Emissores Municipals Valencianes.